I hem arribat al Titicaca i ara ens n'anem amb una barqueta cap a una illa d'euros. Seients VIP. ¿Podemos subir? Sí. Gracias. Ay, qué bien. Uy, qué bien. Ja estem a la nostra habitació, que és una caseta de Totora. Superxula. Quina passada. I aquest el meu. El meu és per 4. És gran. Jo també porto un ell. Quedarà boníssim. Quines pintes, no? Vinga, anem cap a caseta. Tens fred? No, desde aquí que
dormit a Uros, a una illa d'Uros, i ara marxem amb un barco cap a Mantani, on també ens quedarem a dormir allà amb una família local. I això és el llac Titicaca. Fa una miqueta de fred, però bueno, s'està prou bé. Allà al fons de tot és on està Mantani, la illa petita que es veu a l'esquerra allà al fons. Bueno, ja hem arribat a Mantani. Anem a buscar la Mariluz. Mira, ja hem arribat a Mantani. Aquesta és la nostra caseta on dormirem. És superxulo. Cansa caminar 4.072 metres, encara que no ho sembli, perquè al llac Titicaca estem a 4.072 metres. Hem arribat a la Pachamama, el cim més alt d'aquí, la illa de Mantani, i estem a dalt de tot, amb unes vistes impressionants. Hi ha 4.100 metres. Calma. Bueno, ja hem dormit a Mantani, a la nostra habitacioneta, i ara marxarem. Ja marxem de Mantani, Ja marxem. 5 dies sense dutxar. 5 dies sense dutxar, cotxina. Hem arribat a la plaça d'Armes. Això deu ser l'Ajuntament. Que bé estem aquí, Quina tranquil·litat. Està superbé, supertranquil. En un poblet, en una illa, que només, com han dit, que tenia 200 habitants. Sí.